A Caldes de Montbui, els veïns també han respost a l'aturada de les 12 del migdia. Unes 300 persones s'han concentrat davant de l'Ajuntament de la Vila Termal. La protesta ha durat 15 minuts, durant els quals s'han escoltat diversos parlaments. El primer, el d'un representant del Comitè de Defensa del Referèndum. Després ha estat el torn del primer tinent d'alcalde, Isidre Pineda, i finalment dues representants de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium, Lupe Prades i Aurora Vela, que han llegit un manifest unitari. La concentració ha acabat amb el cant dels segadors i la promesa de tornar-se a concentrar. Alguns a Barcelona i d'altres en aquests mateixos instants a Caldes de Montbui. El missatge, com a tot arreu, ha estat el mateix. Ens hem concentrat davant de l'Ajuntament per reivindicar que això no pot ser. No pot ser l'any 2017. Els presos polítics ens recorden una època que no volem ni recordar i per això ens plantem. Diem prou a l'estat espanyol, diem prou perquè exigim l'immediata posada en llibertat dels presos polítics Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Avui hem explicat que Catalunya és terra de Jordis, és terra de pau, és terra de democràcia, és terra de llibertat i ho defensarem fins al final.